Doncs res, bona tarda. Benvingudes i benvinguts a la cooperativa Roca i Narda. Els que sou del barri ens coneixeu, ja sabeu qui som, i els que veniu per primera vegada sabeu que és la cooperativa de consum i cultural del Guinardó, que portem 48 anys al barri funcionant i que ens complau molt poder acollir presentacions, sobretot quan són llibres com aquest polèmics o que fa gràcia perquè el David Fernández al final diu ui, aquí mesurarem el grau de la llibertat d'expressió d'aquest país. I jo penso que aquí el que hem mesurat és el grau de posar una alfombra a sobre perquè no surti a cap mitjà de la gran tirada es faci ressò d'aquell llibre. Ni els periodistes econòmics, ni els xafarders, ni ningú. Bé, nosaltres quan això és producte d'un Verkami que es va fer, Verkami, no? Sí, que ha sigut quasi 30.000 euros o 30.000 euros que s'han recollit d'aportacions ciutadanes, no? I que nosaltres també vam participar i llavors vam dir, escolta, un dels recompenses era fer la presentació, que hagués vingut igual, perquè la Mar, com sabeu, és l'editora del llibre de Pol·len, que també ens va editar a nosaltres el llibre de l'Arnal, que no està regalant, perquè és que també hem fet algun treball d'investigació històrica aquí al barri. I això, doncs, que ha sigut un esforç, o sigui, recollir 30.000 euros per editar un llibre, jo crec que és una fita molt interessant i molt important. I jo no entraré en el llibre, simplement diré que al final, si us mireu la pàgina, perquè clar, una mica la intencionalitat del llibre, dius, bueno, és despullar el poder o un dels pals del poder d'aquest país, però si us aneu, a veure, això, a la pàgina 579 que diu radiografia d'un cos sense ànima, allò famós de l'ànima de la caixa, doncs l'ànima, ja no hi ha ànima, i ara és un cos sense ànima, i jo crec que aquí se me l'explica al Rafa una mica com ha estructurat l'obra i la intencionalitat, i bé, després, tots els que som uns quants aquí que hem treballat a diverses caixes que al final van acabar tots a la mateixa i a més surten noms que coneixem i anècdotes divertides poder no, però algunes coses que no sabíem sí que surten i algunes claus que dius amb aquesta investigació que ha fet el Rafa, que és sobretot els papers que ha trobat. A mi fa molta gràcia els papers del Cabana, perquè és molt morós el tema de l'Ateneu. Jo em vaig fer soci de l'Ateneu per averiguar perquè el Samaranc era conseller de la Caixa en nom de l'Ateneu barcelonès, que no en tenia. I em vaig fer soci pel morbo aquest, s'imagina. Bé, no m'enrotllo més, perquè ja sabeu que jo m'enrotllo molt, i els dono la paraula amb ells. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Àngel. Moltes gràcies, Àngel, i a totes les persones que sou aquí, i òbviament aquest feu tan important del cooperativisme, 48 anys ja. Moltes felicitats, espero que la 50ena ens convideu a la festa d'aniversari i que la liem ben grossa, perquè és per celebrar-ho. Rafa Burgos, l'autor en aquest cas de Caixa, una història mai no explicada, també autor de molts altres llibres, La casta, crema catalana i en Pol·len, l'orgia diplomàtica i a més Els amos del passeig de Gràcia, que ara tornarà a sortir disponible, per ser el juny, com a primícia us ho diem. Però avui som aquí per, com deia l'Àngel, per parlar d'aquesta obra d'investigació, de periodisme d'investigació, que ha costat al Rafa 4 anys i mig, més de 100 entrevistes, records arxius històrics per tot el territori. Ell és periodista d'investigació i és historiador, i això es nota, és un llibre que destil·la tot aquest coneixement. I per començar, jo volia llegir la cita d'Escrivà de Balaguer, que diu: si ets home de Déu, posen el menyspreu de les riqueses al mateix afany que posen els homes del món a posseir-les. Camí Sant Josep Maria, Escrivà de Balaguer. Però rieu i és la primera pàgina de l'obra que en Rafa va triar, començar així, de forma molt provocadora i alhora, en aquest cas, com molt clarivident. I he pensat aquesta entrevista, que en el fons serà un recorregut, abans has dit, jo soc de l'editorial Pol·len, l'editor d'aquest llibre és en Jordi Panyella,
company que a més, no, juntament no, amb el Rafa, a través d'unes converses que van tenir, van idear aquest viatge per despullar el poder, com molt bé deia l'Àngel, no? I agraïm al Rafa doncs, tota aquesta dedicació, tota aquesta realment feina de formigueta, aquesta perseverança, jo diria, que és palesa, quan veieu aquestes 600 pàgines, aquestes 700 notes al peu i aquest aplom que veureu que té en Rafa, que ens explica veritats com un temple, de forma tranquil·la, sense aixecar la veu, i amb aquesta precisió i aquest rigor. Jo havia pensat començar una mica amb els orígens, preguntar-li al Rafa precisament el que ell volia que fos el títol del llibre, no? La radiografia d'un cos sense ànima, però va començar tenint una ànima, el 1904, que és quan es crea, i que ens fessis un breu repàs, tan breu com puguis, per tant pot ser menys breu, d'aquest origen al 1904 i tots els processos que ha anat passant fins a la bancarització, fins al 2014, que és el moment en què l'estructura canvia i passa a ser la Fundació La Caixa qui controla el holding de Criteria Caixa. Que ens expliquessis una mica aquest recorregut. Molt bé, doncs primer de tot bona tarda a tots els que heu vingut aquí per interessar-vos per aquests temes que en un principi poden semblar feixucs, com és el tema financer, el tema econòmic, i sobretot a la cooperativa. Aquí jo recordo, abans ho comentava amb la Mar, jo vaig estar aquí fa molts anys per presentar Crema Catalana, o sigui que fa molt de temps, i em fa molta il·lusió tornar-hi per presentar aquest totxo, en el millor sentit de la paraula. I, clar, em preguntaves, Mar, de fer un petit recorregut des de la fundació, des de la creació, des de la fundació fins a dia d'avui. Bé, fundació oficialment és l'any 1904, la Caixa de Pensions, però hauríem de tirar una miqueta enrere i anar fins al 1902, que és quan hi ha, fins i tot podríem anar abans, no? Però el 1902 és quan hi ha una vaga obrera important que va sorgir del sector de la metal·lúrgia i era un cop d'atenció respecte a la situació en què vivia la classe obrera, no? Una gran massa de classe obrera en aquella època, finals del XIX, revolució industrial, etc., i una petita elit, no? Que eren els industrials, aquests burgesos que tenien molts diners. I clar, això tard o d'hora ja es veia que havia d'haver-hi topades. Comença tot el moviment socialista, després l'anarquista, que fa molta arrel aquí a Catalunya, i clar, s'organitzen els treballadors per demanar i exigir millors condicions de vida. Això fa saltar les alarmes aquesta vaga del 1902 dintre de tot aquest sector dels industrials i diuen anem a mirar de fer algun tipus de coixí social per apaivagar mínimament i que això no se'n vagi de mare i acabem tots patint, uns més que d'altres, evidentment. 1902. El 1903 hi ha una conscienciació ciutadana gràcies a l'art o la cultura, que és una obra de teatre de l'Ignasi Iglesias, que es titula Els vells, que parlava d'un problema molt greu, perquè tota aquesta gent gran, aquests vells que l'esmentava, quan sortien de la fàbrica, perquè ja no podien tirar més físicament, ara doncs tens un mínim de sostén, la seguretat social, millor o pitjor, però en aquella època no hi havia absolutament res. Per tant, si tenies sort que un familiar se'n cuidava de tu, perfecte. Si no, veies al carrer. I clar, vaga 1902, concessió social el 1903, es posen d'acord, tu abans parlaves, Àngel, d'Albert Camus, no? Doncs en aquella època, tota aquesta prohoms catalans i barcelonins van fer un Camus, salvar les distàncies, i van aportar-hi participacions de 500, 1.000, 2.000 pessetes, cognoms que us sonaran, no? Vidal Quadras, Godó, Güell, López, amb aquestes comilles, i amb aquesta participació per crear aquesta primera inici d'entitat i el suport de 5 institucions, que una ja ha sortit abans, no? L'Ateneu Barcelonès, la Cambra de Comerç, el Foment del Treball, evidentment, i d'altres dues potser menys conegudes, de Sant Isidre i la Societat Econòmica d'Amics del País de Barcelona. I, comencen a caminar. El 1904 s'inaugura, a l'abril, al pavelló de Belles Arts, que ja no existeix, que hi havia a la Ciutadella, amb l'assistència del rei. Important, la Caixa no existiria sense l'aportació més important, que va ser de 25.000 pessetes, la més gran de totes, i això està a l'ADN de la Caixa. I fins a dia d'avui la resta van posar 87.000 pessetes, com ho acabo de mirar. Sí, entre tots, de fet moltes famílies i empreses també, hi havia
la família Conde, que eren els del Siglo, que eren uns grans magatzems molt importants, hi havia empreses gas natural, empreses importants d'aquella època, i van reunir tots aquests diners. I amb aquestes 25.000 pessetes van ser clau per decantar si tirava això endavant o no, i era una aportació de l'Alfons XIII, el rei Borbó. D'aquí aquesta connivència que sempre hi ha hagut entre la Caixa de Pensions i la Casa Reial. Però avancem en el temps, si no arribarem. Llavors ja comença a agafar relativament una miqueta de múscul la Caixa de Pensions, perquè el 1909 té en exclusiva, gràcies a la feina que feia el fundador, que era el Francesc Moragas, anava a fer de lobby a Madrid, no? Com fins fa poc feia algun altre polític, no? Ell també s'hi estava a l'Hotel Palace, llavors anava parlant amb ministres, anava parlant amb el president, llavors va aconseguir tenir l'exclusiva el 1909 de l'INP, que era l'Institut Nacional de Previsió, els orígens de la Seguretat Social, que tingués en exclusiva aquesta gestió la Caixa de Pensions. Us he dit que el 1904 es va fundar, però es va fundar només amb el nom de Caixa de Pensions per a la Vellesa. I és el 1905, en veure que els treballadors no tenien prou diners ni de sols per posar 50 cèntims a una pesseta, perquè amb prou feines podien comprar menjar, que no entrava líquid. I llavors van dir, el Moragas molt hàbil, va dir el 1905, hem d'aconseguir que entrin diners per aguantar aquesta idea d'una caixa de pensions emmirallats a les que hi havia a Alemanya. Llavors van afegir el 1905 Caixa de Pensions per a la Bellesa i d'estalvis i l'àrea d'influència on treballaven, que era Catalunya i Balears. Llavors, i amb aquesta entrada de diners van poder, les cartilles, perquè això els estalvis, ho van mantenir les pensions. El 1909 l'Institut Nacional de Previsió té l'exclusiva per gestionar-ho, ja també va agafar més múscul, i és a l'època on al resta del continent hi havia la Primera Guerra Mundial, que ja esdevé la caixa més important amb més dipòsits de tot l'Estat. I ja pot parlar de tu a tu a les institucions. A la Mancomunitat de Catalunya, que volia fer moltes coses, doncs necessita diners, perquè no en té, i on va, a quina porta truca per demanar un crèdit. Ja ho pot demanar a la Caixa de Pensions perquè en tenia i força. Després us dic això perquè després arribaria la dictadura de Primo de Rivera, no? Que també el Moragas demana de baixar el to, que el català no passi res, passem al castellà, vull dir, s'adapten perfectament a qualsevol tipus de règim que hi hagi. Arriba la Segona República, fantàstic, l'Estatut d'Autonomia, que arriba la democràcia, no passa absolutament res. Guerra Civil és un període complicat en tots els aspectes i també per a la Caixa. El Moragas mor el 35, no va viure tot aquest procés i va deixar la Caixa en bones mans al capdavant del Bosch i Raspall, que era la seva mà dreta. I va viure el Bosch i Raspall una època molt difícil. Això m'ho explicaven també els nets, perquè han intentat sempre de reivindicar la figura del seu avi, perquè era una persona, ells ho diuen, era una persona d'ordre, creient, religiosa, però va aconseguir salvar la Caixa. Va mantenir els dipòsits en una època com una guerra civil, que uns es tiraven per aquí, l'extrema dreta, l'extrema esquerra per allà, i va mantenir els dipòsits. Tot i així, quan van entrar les tropes franquistes i van col·locar uns franquistes, evidentment, al capdavant de la Caixa, li van fer un consell de guerra, el van empresonar i el van anul·lar de la vida civil, perquè ell feia classes també a la universitat. I va estar deixat i oblidat fins que a finals de la transició van començar a fer-li algun tipus d'homenatge. Però a mi em deien els nets, és molt complicat, perquè, i això ho parlàvem, dic, és que és així, perquè si tu comences a estirar del fil del Bosch i Raspall, és obrir la caixa de Pandora d'una època que aquestes empreses no volen obrir, que és el franquisme, perquè si comencem a obrir aquesta caixa de moltes empreses també de l'IBEX, doncs la cosa, surten coses incòmodes per tots ells. Us parlo del Francesc Moragas, us parlo del Bosch i Raspall, però sempre hi ha hagut un tàndem. Hi havia el president i hi havia el director. El director era el Francesc Moragas i després el Bosch i Raspall, i el primer president, que anava en tàndem amb el Francesc Moragas, era alhora el president del Foment del Treball, el Lluís Ferrer Vidal. I a l'època del franquisme doncs, hi va haver també aquest tàndem, president i director. El director que executava realment, el Francesc Moragas franquista, per dir-ho així, era l'Enrique Luño Peña, que també és un cognom curiós, ell venia de l'Aragó i també feia classes de dret a la universitat. I era molt estricte i als alumnes el primer dia de classe els deia: mi nombre es Luño Peña, pero si no se portan ustedes bien, puedo ser puño y leña. Tots allà callats, firmes. I el president era el Miquel Mató i Pla.
Mateos dels Ferros, hispano-suïssa, Paralada, una persona que es movia molt bé dintre del règim, que va estar fins al 72. I tot el període franquista el podríem definir gairebé com una mena de continuisme, no hi va haver grans sotracs, evidentment, però es comencen a fer aquestes promocions d'habitatge. La primera gran promoció que fa la Caixa, que és el 1955 a la Verneda. Aquesta setmana just he estat presentant el llibre allà i van venir veïns que vivien allà, en aquests pisos de la Caixa, i abans em vaig passar per parlar amb la directora perquè es va fer tota una promoció, 3 fases de 3 blocs, amb interior d'illa, molt macos, i al costat el col·legi i també la llar d'infants. I vaig haver de parlar amb la directora, la Gemma, del col·legi, que és un col·legi públic, però encara a dia d'avui es diu Col·legi Escola La Caixa. Què dius? Com pot ser? Que ella sempre em comentava, clar, jo quan dic que treballo a l'escola La Caixa, pensa que estic en un centre d'estudis de la Caixa, de CaixaBank o alguna cosa així, però no li han canviat el nom i es diu així. Doncs això es va inaugurar el 1955 i perdoneu que parli coses entre cometes més personals. Ahir vaig anar a la Filmoteca perquè estan fent un cicle relacionat amb el tema de l'habitatge, que és un dels problemes grans, si no el problema més important que tenim a dia d'avui, que es titula el cicle Llogaters del món, i estan passant pel·lícules que parlen del tema de l'habitatge. Us ho recomano perquè ahir van reestrenar una pel·lícula que es diu El Inquilino, protagonitzada per Fernando Fernán Gómez, del 1957, que la van censurar. I ara han projectat la versió sense censurar, que va censurar el franquisme. Perquè, clar, quan la veus, dius, ostres, és que no m'estranya que la censuressin, perquè és molt bèstia, era molt crítica amb les dificultats per aconseguir habitatge si no tenies padrins, no? I de la situació que es vivia, com ara també estem vivint, no? De temes de tota la situació, també aquí a Barcelona, no? Tots aquests espais que hi havia de barraquisme, no? Per tot arreu. I és interessant, ahir hi faran 3 passis, ahir van fer el primer, per tant teniu temps d'anar-la a veure, si voleu, allà a la Filmoteca. I al 55, com us deia, aquest conjunt de pisos, i després arribaríem a la transició, més o menys, que és el 1976, quan entra com a director, substituint a l'Enrique Luño Peña, el Josep Vilarassau, que entra el Vilarassau, i ja renova tot, ell ja venia d'aquestes empreses, havia fet tenia experiència amb empreses del franquisme, com el CAMSA i com Telefònica, i llavors ell el que fa molt bé és actualitzar i modernitzar l'entitat i comença el procés. Ningú, entre cometes, ho sabia o sospitava, però és ell que ja comença a posar la primera pedra del que seria la bancarització, que ell deixeu de la Caixa, obra social, anar reduint, i que ell volia que acabés esdevenint un banc, com finalment ha estat. Qui en aquella època no volia, que de fet el va contractar ell, era l'Isidre Fainé. Evidentment sí, no? Però en aquella època no volia ni sentir-ne parlar. I ell fa una cosa també molt interessant, que és unificar criteris amb una empresa nord-americana que van contractar de màrqueting i d'imatge, que és crear l'Estrella, que tots coneixem, del Miró. És ell, el 1982, una miqueta abans, qui li encarreguen el Miró. Dic que ell es va resistir en un principi perquè no volia fer un logo per una empresa com la Caixa, encara que no fos un banc i que fos Caixa, com molts artistes, allò de defensar la seva creació, la seva llibertat, però el van convèncer per fer un cartronet, no? I col·locar l'estrella, que si de cas després, si vols, en parlem. I després arribaríem, més o menys, amb taques en l'expedient potents, que és quan es va començar a perdre aquesta ànima, ja no només perquè hi havia aquesta tendència generalitzada a anar cap a bancs, que es va accelerar a motiu de tota la crisi del 2008, però ja va començar a tenir taques en l'expedient i molts clients van començar a perdre aquesta confiança, perquè la persona que t'atenia a la teva entitat bancària, no diré que era com de la família, però era com allò que es deia abans, no? El metge, el capellà del poble i el treballador de la Caixa, amb qui tenies confiança, i tot això es va començar a escarlar amb el tema de les primes úniques i després amb el tema de les participacions preferents, no? Que hi ha molta gent que ja va començar a perdre aquesta innocència o en part amb el tema bancari. I fins a aquesta última reforma que tu has comentat, que és la que tenim en l'actualitat, l'estructura, evidentment el 1990 la fusió amb la Caixa de Barcelona, que va ser un salt molt important, fusió, entre cometes, sí, absorció, per no dir absorció, i l'estructura que tenim ara, que si vols la comentem, Marc, que jo sempre demano al públic assistent en conferències o en presentacions que s'imagini una piràmide.
i al capdamunt de tot doncs, hi ha actualment l'estructura, hi ha la Fundació La Caixa, que és qui fa tot el que abans es deia obra social, no? Dintre de 3 àmbits, sobretot el social, que és on inverteixen més diners, el tema científic i de beques, i el tercer, que és on inverteixen menys diners, però és potser el més cridaner i que més coneixem, que és la cultura, no? Caixa Fòrum, Cosmocaixa, exposicions i tot això. Sota la fundació hi hauria una societat holding, que és a través de la qual es fan les inversions a les empreses que hi ha a la base de la piràmide, que es diu Criteria Caixa, que potser us sona, i té un 100% de la participació a la fundació. Em seguim, més o menys? Fundació, participació al 100% de Criteria Caixa, i aquí tenim a la base de la piràmide les 4 carteres on fan inversions. La número 1, que és ells anomenen la fundacional, aquí és on hi hauria CaixaBank. Dic això en plan pedagògic, per mirar que quedi clar. A mi m'ha costat molt i encara no acabo d'entendre tot l'estructura, perquè quedi clar, a vegades barregem CaixaBank, Fundació, on és cadascun d'ells? Ja ho sabeu, Fundació, Criteria Caixa, de les dues, aquestes, el president és l'Isidre Fainé, es va quedar des de dalt controlant una miqueta tot, quan va haver de decidir entre CaixaBank i la Fundació, i les 4 que tenim a sota és la fundacional que us he dit, que és CaixaBank, la 2, que ells anomenen inversions estratègiques, que són totes aquestes de l'IBEX 35. Naturgy, ACS, Veolia, bueno, fins fa poc Repsol, ara ja no ho tenen, i bueno, moltes, alguns bancs, també un banc que tenen una petita participació mexicà, que és Inbursa, que és del Carlos Slim, o el BEA, Bank of East Asia, de Hong Kong, sí, a Portugal, però aquest depèn del CaixaBank, diguéssim, directament, amb la piràmide, que també tenen l'asseguradora de Pensores, no? Pensions, que és portuguès, el BPI també. I a la tercera, 1, 2, 3, sí, Fundacional CaixaBank, 2 IBEX 35, i la 3, que seria Immocaixa, bàsicament, tema immobiliari, i la 4, que ells anomenen de liquiditat, que és com un raconet, per si han de fer alguna inversió, doncs tenia ja aquest petit dipòsit. S'ha entès, això? Perfectament. Ara tenim claríssim, no?, que ens hem fet la imatge, el recorregut històric, no?, des d'un sentit com cronològic, i alhora també, no?, que ens ha fet com una infografia, no?, que a més en el llibre és bonic perquè ho va repetint, perquè crec que fas un esforç pedagògic per donar a conèixer, no?, doncs la institució, no?, en clau crítica, però alhora per conèixer-la bé, tota la seva forma d'operar. Però jo et volia preguntar sobre un concepte que cites, no?, que també surt, òbviament, al llibre de l'Emília Oliver, el filantrocapitalisme, i que, de fet, a l'epíleg del David Fernández, que abans l'Àngel citava a l'epíleg, fa aquesta frase tan interessant, que diu, tu has dit, s'inverteix en obra social des del 1918, que és quan neix l'obra social, no com l'entenem ara, però que neix aquest origen, i d'alguna manera és pervers, perquè és el mecanisme que explica el David a l'epíleg i que el tenia marcat aquí, espera que el puc tenir, però és que val la pena llegir-lo textualment. Està clar que amb aquest volum de negoci qualsevol fa una fundació solidària, la més gran d'Europa, de fet, que amb la mà esquerra distribueix només una part de tot el que acapara amb l'altra. Són temps demencials on una pervertida filantropia reputacional va deixant en mans de la banca les possibilitats de revertir la injustícia social que ella mateixa provoca. No només ella, però és molt interessant i m'agradaria preguntar-te en concret si ens pots posar exemples d'aquest filantrocapitalisme del Caixa i alhora també de quina manera es pot revertir, perquè institucions molt nostrades de l'àmbit social també tenen por de parlar, i això connecta amb les fonts que tu sempre parles. Sí, és una idea molt interessant aquesta del filantrocapitalisme, que de vegades connecta amb d'altres que segurament no he sentit a parlar, del pinkwashing, greenwashing, allò de netejar la imatge. La Emília Oliver, que vaig parlar amb ella, va treure un llibre que es titula així, Filantrocapitalisme, ja n'hi havia un altre, en anglès, del que ella se'n fa ressò, que és aquesta perversitat jo crec que és humà fins a cert punt pensar-ho. Potser aquí entre vosaltres ja esteu més conscienciats, però el públic general comenta bé, però com a mínim fan coses, com a mínim aporten diners. No vull dir que no facin coses. Però el problema és quan totes aquestes coses o diners que inverteixes estan condicionats en funció
d'uns determinats objectius que marca la mateixa fundació. Això, quan et trobes que moltes d'aquestes... El tercer sector, per exemple, rep molts diners de la fundació. Clar, molts no volen sortir perquè, clar, veuen perillar els seus projectes de tercer sector, depèn de què diguin, que no diguin, com en els mitjans de comunicació, que potser no t'entrevisten ni parlaran de llibre, perquè viuen en part de tota la publicitat que inverteixen qualsevol d'aquests apartats que hem comentat de la piràmide. Amb l'Emili Oliver a mi em va xocar molt quan ho vaig llegir, quan la vaig tenir amb ella davant per parlar, perquè l'origen del llibre que ella va escriure de filantropicapitalisme em va dir, mira, tot això va començar, jo no tenia, em deia l'Emília, jo no tenia pensat escriure aquest llibre, jo era una persona activista, conscienciada, però a mi em van detectar un càncer de mama. I clar, és una situació molt difícil, com us podeu imaginar, i llavors vaig haver d'anar a fer la radioteràpia a l'Hospital de Sant Pau, aquí al costat. I diu, clar, a mi em va produir un sotrac entre el tema de la malaltia i després la meva conscienciació política, perquè amb molt bona voluntat les infermeres, quan va entrar a la màquina, li van deixar anar. Mira quina sort que tens, Emília, perquè gairebé estrenes els aparells dels que ha fet donació la Fundació Amancio Ortega. No sé si us recordeu, quan els donatius que va fer. I clar, ja això li va provocar, bueno, què està passant aquí, no? Que això també enllaça amb el que tu em preguntaves, que és normal que pensem, no passa res, qui ho pensi està bé, que diguem, bueno, doncs com a mínim l'Amancio Ortega posa diners, altres empresaris no en posen res, però jo crec que hauríem d'anar més enllà. El problema és que aquestes fundacions cada cop van guanyant més terreny, a banda de tot el tema dels impostos, que aquí rau també una part molt important del tema d'aquestes fundacions que no triburan que haurien de tributar, s'estalvien molts impostos, i ja comentava l'Emília, és que clar, moltes d'elles, no només la de la Fundació La Caixa, sinó la Fundació, que per exemple també tenen projectes en comú, la Fundació Bill i Melinda Gates, la Fundació Aga Khan, totes aquestes, any rere any tenen més diners. Bueno, si tu suposo que vas fent actes, no hauries de tenir cada cop més i de manera exponencial augmentant els teus diners. I segons elles van guanyar terreny, fixeu-vos, jo crec que aquí està, permetes la perversitat, i és el que hauríem de mirar. Segons avancen les fundacions, de qualsevol tipus, en qualsevol sector, els serveis públics van reculant. Aquí és el problema, que he dit jo. No tant que vol fer una donació, perfecte, però el problema és que estan arribant a substituir i estem començant a dependre d'aquestes donacions altruístiques d'aquestes fundacions en sectors com la sanitat pública, l'educació, que ara hi ha doncs, totes aquestes vagues, i aquí és on hauríem d'anar al tanto de totes aquestes donacions. Per tant, estem tendint més a anar a una societat més a l'americana, en el pitjor sentit. I és aquí on ella parlava d'aquesta idea de filantropicapitalisme i de com netejar, perquè no és només això, sinó tot el que puja per fer la fundació, que era l'antiga obra social, puja d'aquesta base en empreses que fan inversions èticament reprovables. Ja no només totes les empreses de l'IBEX 35, sinó la mateixa cartera número 1, se'n recordeu, de CaixaBank, la fundacional, doncs inverteix i concedeix molts crèdits en empreses que es dediquen a l'armament. Això investiga molt el Centre de l'AS i d'altres entitats, no? Clar, és aquesta perversitat de tot el que arriba per aquestes inversions que acaben doncs, en guerres, etc., és una part dels beneficis que van a parar a fer aquesta obra social. Jo crec que aquí això com a mínim és el que hauríem de reflexionar. I tu, Marc, comentaves el tema de l'obra social i els inicis. De fet, els inicis pròpiament de l'obra social serien els primers homenatges que es van fer, que es deien homenatges a la bellesa, a la gent gran. I el primer es va fer a Sant Sadurní d'Anoia, que s'agafava la gent gran, vells, com es deia en aquella època, se'ls obria uns comptes, i era una festa popular, La gent es mudava, es posava guapa al poble, sortien, feien balls, sardanes, era tota una festa, doncs llavors la festa del poble. I la primera va ser a Sant Sadurní d'Anoia, gràcies a un donatiu anònim, que després es va saber que el donatiu anònim l'havia fet el senyor Reventós. Sant Sadurní d'Anoia, Reventós, de Codorniu, no? I és aquest l'origen, i hem arribat fins aquí, fins a tenir una fundació tan potent que pràcticament no hi ha ningú que la pugui criticar de manera oberta, que és intocable. Després hi ha un altre aspecte molt important al llibre i que de fet és un dels temes que més t'ha tocat personalment. A mi m'agrada dir-ho perquè crec que és quelcom que ens afecta a totes. Abans deies, perdona que parli d'un aspecte personal, jo crec que aquest llibre ens atrevessa a tots els que estem aquí
tinguem les implicacions, no?, que hagin tingut. Per començar, el meu pare també va estar treballant a la Caixa de Catalunya en aquest cas i es va morir fa un any i escaig i li volia dedicar, o sigui que he aprofitat aquest moment. Però, és a dir, d'alguna manera, totes les persones que o tenim un préstec, o tenim un leasing amb el cotxe, Assegurança, o tenim no sé què a la sanitat, o el carnet jove. o el carnet jove, és O a el dir, Club i encara Super3. que te'n vulguis escapar perquè, No, com dieu, no? És un perfil molt activista el que hi ha aquí, no? I fas aquesta aposta per tot el públic, igualment, aquí les nòmines dels funcionaris, no? A la Generalitat, a través de qui arriben, és a dir, una de les tesis del TVD també és això, no? Aquests tentacles, aquest pop tan gran, tan difícil d'eludir, molt silenciós en segons quines coses, excepte quan hi ha crisis i ha de donar suport, no?, a l'administració, que aleshores apareix com el gran salvador i també demana rescats quan toca. Però, d'alguna manera, no, aquesta ubiquitat està tot arreu, és un aspecte del llibre, i després hi ha un tema que començava aquí, que jo crec que ens afecta a totes i que tu l'has tractat amb molta cura, que és l'habitatge. No? Tu expliques amb dades, no? Primer, que és el primer tenidor, no, de l'Estat en habitatge privat, el primer tenidor privat en habitatge, i després amb dades, no, de Catalunya, que veu també com referenciar crític amb el portal de transparència, no? Esteu com revelant molts aspectes, no?, que són desconeguts, no? També del tema de l'habitatge suposadament protegit, no? Des de Vic fins a Badalona, L'Hospitalet, Salou. Com ha sigut aquest procés de documentar-te sobre els estralls o les conseqüències d'aquesta manera d'operar en l'àmbit de l'habitatge? I jo en aquest punt sempre m'agrada dir que els llibres al cap i a la fi són fills del seu temps també, i d'una manera o d'una altra es veu reflectit aquest tarannà, si agafes fins i tot novel·les, no? I jo crec que el que ens ha tocat ara potser viure són moments difícils, no és només a l'actualitat, ja us he referenciat abans que això ve de molt lluny, és el tema de l'habitatge. I per tant, jo quan vaig tocar aquests capítols a l'habitatge, de fer recórrer tot el llibre, des dels primers crèdits que va atorgar la Caixa fins a aquesta primera gran promoció que va fer el 1955, fins aquests últims dècades, diguéssim, que va començar amb aquest habitatge social. Vaig tenir aquest cop de sort o no, perquè és a base d'anar mirant arxius, de trobar-me tota aquesta documentació de l'arxiu de Peralada sobre aquestes cartes que arribaven al Miquel Mateu Pla, us en recordeu, el president durant l'època franquista, d'Hispano Suïssa, Peralada, perquè ell, pel fet de ser president, rebia moltes cartes de grans famílies catalanes o grans personalitats amb càrrecs importants espanyols que treballaven en empreses aquí a Catalunya i demanaven allò típic de què hay de lo mío. Se saltaven tota la cua per aconseguir aquests pisos, no els de la Verneda, no demanaven pels de la Verneda, sinó pels de l'Àper Diagonal, que estan molt ben situats, molt ben acabats, i a més és divertit, si es pot dir així, perquè alguns mires les cartes i la documentació i veus, mira, aquesta promoció que estic preparant, m'interessaria el tercer segon, l'àtic tercer, a la carta directament, i és interessant, i veus cognoms que potser o càrrecs que potser us sonen, com el governador civil de Barcelona, el Luis de Galinsoga, que va ser el director de La Vanguardia, que va dir que allò de tots els catalanes són una mierda, no quan van a una missa i en català, va sentir algunes paraules en català, el que era cap també de la Divisió Azul de Catalunya, de Falange, un tal Lluís Millet, que potser també us sona, el pare de l'últim de l'Arnau del Palau, i l'abat Escarrer de Montserrat també intermediava, de vegades no directament, però per intermediar, perquè clar, això era un reflex de la dificultat que hi havia per aconseguir un pis. I tu, teòricament, hi havia les formalitats, perquè el que era irònic és quan vaig trobar tota aquesta documentació a les carpetes, perquè a l'Arxiu Nacional de Catalunya n'hi havia una de similar de cartes que arribaven al Porcioles, perquè el Porcioles, l'alcalde Porcioles, també va ser vocal de la Caixa i va sortir a les travesses com a possible substitut del Miquel Mateu Pla al 72 quan va morir, per ser ell el president, però finalment no ho va ser. Per això també li arribaven cartes demanant pisos. Per a l'Arxiu Nacional de Catalunya no m'ho van deixar consultar, per temes de no revelar dades de gent que encara estava viva i havia esperat 30 anys, això és un altre problema que es trobem els investigadors,
I l'arxiu de Peralada és un arxiu privat i jo vaig contactar, no? Tenim unes caixes aquí plenes de pols que diu caixa de pensió, si vols venir a mirar, però mira, agafa l'àrem, bueno, va ser... Però bueno, i et trobes aquí, caram, sense censura ni res. I va ser molt interessant. I entre tota aquesta informació és irònic perquè hi havia, entre totes aquestes cartes, tenia el Miquel Mató i Pla, també guardava els passos que havies de seguir formalment si volies aconseguir un d'aquests pisos, no? Tenir un dipòsit tal, estar casat, guanyaves punts segons les imposicions que feies a la cartilla. Clar, aquesta gent s'ho saltava, evidentment, directament. Un dels més sol·licitats, n'hi havia molts, però sobretot eren els que es trobaven a la Perdiagonal i sobretot aquesta promoció que hi ha entre la Diagonal i el Passeig de Sant Joan, la que està enganxada al Palau Macaya, que també actualment és un actiu que pertany a la Caixa de Pensions. I ho feien, bueno, allò sense despentinar-se, no? Demanant aquests pisos. I en l'actualitat, l'últim gran moviment que hi ha hagut, encapçalat pel sindicat de llogateres, és tots aquests llogaters van fer vaga de lloguers de totes aquestes promocions que tu esmentaves. Jo vaig entrevistar molts d'aquests que estaven a Viles de Salou, a l'Hospitalet, a Badalona, a tot Catalunya. I et deien això, que ells en un principi van signar un contracte de 5 anys amb unes clàusules que deien que eren de lloguer amb opció a compra. Quan van renovar pels següents 5 anys més, eren 10, aquestes clàusules van desaparèixer del contracte. I és en això que s'han agafat per fer la vaga, han resistit i finalment han guanyat. De tal manera que la Generalitat finalment ha acabat comprant tots aquests pisos de protecció a través de l'Incasòl i ara doncs seran públics de tots, entre cometes, que podran anar passant per allà per aquests pisos. No? Però clar, la Caixa volia, després d'aquests 10 anys, doncs, vendre'ls a preu de mercat i estaven en llocs molt golafres. Tot i que en principi no, perquè això ho feien els ajuntaments en zones retirades del centre, que hi havia solars i que ningú volia apostar per aquests solars retirats. I és veritat que gràcies a que la Caixa va posar el primer bloc, altres constructores s'hi van sumar. Però per posar aquest primer bloc, evidentment tenia ajuts des del punt de vista del solar pròpiament, rebia ajuts també, el sindicat de llogateres va fer un estudi que com a mínim van rebre més de 25 milions d'euros d'ajuts com a mínim d'aquestes promocions i també per temes de medi ambient de les plaques solars, d'energia. És curiós, però també cal dir-ho. Jo ho preguntava a tots, cap de les promocions, cap ni una, mai han funcionat les plaques solars. I eren allò una despesa i uns ajuts que havien rebut, doncs en cap d'ells han funcionat mai les plaques solars. A banda de tota la deixa que s'acabia, abusos amb les clàusules, que també han posat una demanda del tema de les clàusules abusives, i està encara trigarà 2 o 3 anys a veure què passa. Però bé, la Caixa el que està fent ara, tu ho comentaves, és veritat que la Caixa és el tenidor més important privat de pisos de tot Espanya i de Catalunya. Passa que aquí ara hi ha hagut un canvi, perquè el fet d'haver comprat tots aquests pisos de la Generalitat ja no ho és a Catalunya, però clar, ha fet un viratge, evidentment no patiu per la Caixa, que no perdrà diners, però el que ha fet és canviar, en lloc d'invertir més en aquest habitatge social protegit, el que ha fet és virar cap a les oficines, que té fins i tot un guany més gran i no li genera tants problemes, que és potser l'únic que li preocupa, que és que li taquin la imatge, el risc reputacional, que això li ha generat, malgrat tenir-ho tots els mitjans de comunicació ben apamats. Perquè no sé si recordeu que va haver-hi una vaga de llogaters fa relativament pocs anys, 2 o 3, que va ser la més important que s'ha fet mai a la història de Catalunya, i poc després és quan es va començar aquesta vaga de lloguers sota el lema d'Estapem la Caixa, d'aquests llogaters de la Caixa. Doncs igual que la manifestació per l'habitatge va ser la més seguida, també pels mitjans de comunicació, que la van cobrir tots, quan en canvi els llogaters van fer aquesta vaga contra la Caixa, l'Estapem la Caixa, els mateixos mitjans que havien cobert la manifestació els van dir que això ja no podien cobrir-ho, no? Les redaccions i els periodistes es van tirar enrere. Clar, té molts aspectes i podries seguir estirant l'habitatge. De fet, en el llibre ho fas. Això de les cartes que ha dit les podem trobar a l'apartat de documentació
també aquestes normes, no? Que per accedir a l'habitatge, no? De forma teòrica. I per què acumular tant habitatge, no? La Caixa? Si això ho respons al llibre, però és una pregunta molt bàsica i molt important. Per què? Això de fet és curiós perquè és com un anar i venir. Vull dir, a l'època de Josep Vilarasau sí que és veritat que tenia pràcticament les mateixes que va acumular després. I després se les va anar venent. Molts d'aquests ho havia molta gent que podia, jo vivia en aquests pisos que primer estaven de lloguer i després ens van fer la proposta de quedar-nos-els. Perquè també, segons la lau, ja comptava, s'havien de vendre amb un preu pautat, no podia ser preu de mercat, i per tant molta gent li va anar molt bé, perquè eren pisos situats allà a zones de Sarrià, Diagonal, i els hi va anar molt bé. I després van començar tot aquest procés d'habitatge social i van tornar una altra vegada a acumular abans de tot aquest tema del 2008, de tota la bombolla, i per tant era relativament més assequible, i van fer moltes promocions i van gairebé tornar a equiparar. De fet, digues? Va ser la NASPA quan estava... Sí, a la NASPA. El Sopars de la NASPA. I us deia això perquè, clar, hi ha moltes societats que... Perquè, clar, té molts actius la Caixa, ja no és només... Fins i tot són les oficines, són locals, la majoria d'ells de propietat de la Caixa, això també són actius que té. I deixa'm dir que tot això, siguin pisos, siguin oficines, perquè us he dit que ha fet el viratge, no? Ara s'ha venut tots aquests habitatges de protecció i està invertint molt en oficines. De fet, la venda que s'ha fet més important, jo crec que en els últims 2 o 3 anys, d'oficines a Barcelona, la transacció ha estat de la Caixa, que ha comprat un edifici per 390 milions de pessetes, gairebé 400 milions. Que jo crec que el coneixeu tots, que és el que es troba a l'Avinguda de Roma, on acaba baixes d'allò al carrer Aragó, i es bifurca com si anessis cap a l'estació de Sants, l'antic edifici de Telefònica, que era enorme, que hi havia allà, l'Estel, que li deien l'edifici Estel, doncs aquest l'ha comprat amb els fons d'inversió que eren els propietaris, perquè és enorme, té molts metres, molt alt, i ha pagat això, 390 milions d'euros, que Déu-n'hi-do. I allà hi ha moltes empreses, farmacèutiques sobretot, que és qui AstraZeneca, que és el que ocupa la majoria de l'edifici. I no sé per què. Per què acumula? Sí, doncs després va fer tots aquests actius. I per què ho acumula? Perquè és molt important. Quan qualsevol empresa d'aquestes internacionals que es dedica a auditar, no? I posar aquests més positius a empreses importants, és molt important si tu tens una bona cartera immobiliària. Si tens actius, clar, la valoració que et posen és molt més gran, perquè això vol dir que si tu, en el suposat cas que n'anessis a Norris, tens pisos al centre de la ciutat, carrers importants, i això té un valor que evidentment el pots vendre i pots tenir, doncs, i això, quan fan aquests estudis de mercat, tenir tots aquests actius immobiliaris és molt important a l'hora de valorar aquestes empreses. Per això no els interessa que baixin de preu, que no es devalui. I interessa mantenir la bombolla ben amunt. Com veieu, és un engranatge complex, no? I que té totes les seves lògiques. La veritat és que jo tenia més preguntes, però crec que podem parlar d'una cosa molt rellevant sent aquí a la cooperativa Roca Guinardà, que és el tema que ha existit una cooperativa, no?, de la Caixa, per provocar una mica. I alhora m'agradaria que expliquessis la concepció d'aquesta portada i aquesta imatge, perquè ho explica d'una manera, ell és historiador de l'art, i té tota aquesta... que crec que és molt rellevant amb el llibre. Jo volia dir-te aquestes dues coses i després obrim i fem una mica de preguntes. Si no, jo en tinc més, però vull dir que crec que està bé per fer una cosa. No, és molt adient, perquè a més ara venim de visitar la cooperativa que hem vist totes les cistelles allà ben preparades, de fruita i verdura, i va perfecte. La Caixa com a tal era una entitat que no podia crear una cooperativa en si mateixa pels estatuts que tenia, però els treballadors, durant la Guerra Civil, sí que van crear la cooperativa de consum dels treballadors de la Caixa. I aquesta cooperativa era per mirar de sobreviure, per aconseguir aliments en una època com era la Guerra Civil, i sobretot aliments que venien
ho miraven d'aconseguir del rerapaís, perquè a la ciutat era molt difícil, no hi havia terreny per conrear, i llavors el que feien sobretot demanar ajuts a aquests treballadors que treballaven en aquestes oficines de comarques, per dir-ho així, i aconseguir doncs, fruita, verdura. I la van crear i evidentment els hi va donar suport pròpiament la Caixa i els hi va donar un crèdit de 50.000 pessetes, que Déu-n'hi-do era molt, i més en aquella època de la Guerra Civil, i van aconseguir doncs, tots aquests aliments. Per tant, també hi ha hagut una cooperativa dintre de la Caixa per part dels treballadors, que els treballadors també, clar, és normal, se sentien molt bé l'empresa perquè feia tota aquesta, estava molt ben vista socialment, era una caixa, no era un banc, feia l'obra social, vull dir que feia coses bones i interessants. I creen la cooperativa, després evidentment això es desfà, i si avancem en el temps arribaríem a allò que hem comentat abans, a l'any 1936, que és quan entra el Josep Vilarasau. I us he dit que el 1982 es trasllada a l'oficina de la Via Laietana, que és la primera gran seu que van inaugurar, la Via Laietana, i se'n van cap a la Diagonal, a les Torres Negres, o com diuen molts activistes, les Torres Mordor. El 76, no? 76. Vilarasau i el 82 se'n van allà, que no ocupen totes les dues torres, perquè eren treballadors, però no, primer comencen amb la petita i després van ocupant la gran. Que això explica a les memòries del Josep Vilarasau, que fins i tot va veure que hi havia plantes sense ocupar, estaven buides, i que alguns treballadors les van ocupar. Van allà, anaven a passar estones, i quan es va assabentar Josep Vilarasau no li va fer cap gràcia i va fer canviar els poms a les portes perquè no anessin allà els treballadors amb aquestes plantes buides. De fet, aquests edificis negres de la Diagonal no havien de ser negres, havien de ser color metall. Va ser el Vilarasau que li va fer gràcia que es fessin de color negre, com els veiem ara. I les torres havien d'haver estat, segons el primer projecte, a l'inrevés. La torre gran enganxava al Corte Inglés i la petita a l'altra banda. És un projecte de l'arquitecte Coder, que de fet ja estava, entre cometes, fet, tret aquests canvis tonejats de negre, per Colonial, que era la mobiliària Colonial, perquè els de la Caixa volien traslladar-se una miqueta més amunt, amb un edifici de vidre que hi ha, que és un edifici de Catalana Occident. Allà hi havia, va començar TV3, també, la redacció. Ells tenien, però potser que era petit en un futur, i finalment van fer la primera torre i després van quedar-se amb la segona. Potser tenien al cap, si heu passat per allà, per la Diagonal, i sobretot de nit, els rètols que van fent voltes, van girant pel coronament dels edificis de les torres. Això ja que està d'actualitat, el personatge. Són uns rètols que eren d'una casa de rètols molt reconeguda, que es va fundar el 1930, d'un industrial que es deia de cognom Roura. Us he parlat abans de la casa Macaya, del Puig i Cadafal. Al costat, a la cantonada en diagonal, hi ha un mussol a dalt que forma part del patrimoni de la ciutat. El paisatge va estar protegit per l'Ajuntament i era que s'il·luminava l'ull. Ara ja no s'il·lumina, però s'ha conservat perquè ja forma part de la història de la ciutat. És de l'empresa Roura, també. Doncs bé, aquesta empresa també va fer els rètols i li van encarregar a la Caixa que fes els rètols. I a les dues torres, el 1982, girava un mateix títol, que és la Caixa. Ara si aneu, no. A la torre petita gira Fundació La Caixa i a la torre gran gira CaixaBank. Aquesta empresa Roura es va vendre finalment i se la va quedar una altra empresa. A més tenia la fàbrica al Bon Pastor, estaven els treballadors i la fàbrica pròpiament, o el taller, i se la va quedar un senyor que es diu Florentino Pérez. Per això deia que estava molt d'actualitat. I el que va fer és tancar la producció aquí a Barcelona i se la va endur tota a Madrid. Continua mantenint el nom de Roura pel prestigi que tenia i li va afegir un altre que es diu com Cobassa, Roura Cobassa, una cosa així. I us he comentat això que van girant els logos, no? Fundació i CaixaBank, antigament la Caixa, el logo amb l'estrella. Fixeu-vos aquests canvis també de drets d'autor que hi ha entre les diferents empreses que conformen aquesta piràmide. Què ho vull dir? CaixaBank, ja ho teniu situat, no? A la primera cartera fundacional, li paga cada any a la Fundació La Caixa una miqueta més, si sumem l'IVA, de 3 milions d'euros per explotar l'estrella d'en Miró.
que varia en funció de l'IPC, com es digués, i del número de clients que té CaixaBank. Puja una miqueta més. Perquè els drets els té la fundació, que és el que la derivaria de la Caixa, per dir-ho així. I clar, això ve de l'època del Vilassau, que va voler concentrar tot, perquè la part social triava d'una manera, cada oficina tenia el seu segell, i aquí hem de posar ordre. I vam contractar Landon, que és aquesta empresa nord-americana que ja havia treballat amb grans multinacionals per crear logos. Aquest de fet, s'ha estudiat, perquè va ser un èxit, és veritat. Tothom veu l'estrella i la Caixa, ja ràpidament ho identifica. Però el que us deia, clar, el Miró, quan li van proposar, el seu representant deia el Miró no farà mai això dedicat únicament i exclusivament per una Caixa. I va fer el que us deia abans, el cartró, i com sabia que els americans havien estat treballant amb la idea d'una estrella de 5 puntes com a logo, i aquí des de Catalunya, l'equip del Vilassau, en secret, que no se n'assabentin els treballadors, perquè sabia que podia ser un terrabastall, perquè ara ho tenim assumit, però una estrella així com massa moderna, per unir-ho tot, no sabien que podia generar un renou entre la plantilla, i ho volaven en secret. I van dir, bueno, doncs juguem amb això de la 5 estrelles. Miró, que ja ha col·laborat amb algun espectacle que hem fet d'obres de teatre, li podem proposar. I va dir al representant que això no ho faria. Però va fer aquest cartronet i va fer amb els seus símbols, estrelles, sols, i amb un quadradet emmarcat en negre va introduir aquesta estrella amb els 2 punts. Com dient-los, si voleu una estrella, aquí la teniu i agafeu aquesta, si us va bé. I és la que van agafar. Però això no és l'estrella d'en Miró. Diu, com que no? Rafa, si això és l'estrella d'en Miró. Sí, però no. Clar, perquè de vegades també ens diuen, i no us han posat una demanda, perquè això està superprotegit, ja ho heu vist aquestes milions que van amunt i avall, i drets d'autor. No pots fer el tonto amb aquestes coses perquè pot caure una bona demanda. Llavors, que deies, a mi m'ha agradat molt l'art, jo coneixia aquesta obra, arran d'un procés una miqueta de censura que hi va haver a La Vanguardia. El 1993, La Vanguardia va treure un quadernet per homenatjar el Joan Miró. 1993. El Joan Miró va néixer el 1893, és a dir, amb motiu del centenari del naixement de Joan Miró. I van demanar a diferents artistes, el Tàpies, el Chillida, el Joan Brossa, que fessin un text on expliquessin quina relació havien tingut ells amb en Joan Miró, que tots l'havien conegut, els que hi participaven, i que al costat fessin una il·lustració. Llavors van enviar els textos i el Joan Brossa, que era molt d'esquerres, molt anarca, doncs va dir sí. Va ser soci d'aquí. Doncs mira, fantàstic, tanquem el segle. Doncs el soci de la cooperativa Rocaguinada, número no sé quant, doncs va fer aquest dibuix. I clar, això quan va arribar a la redacció de La Vanguardia van dir això no ho publicarem de cap de les maneres. Ho van censurar. De fet, jo vaig parlar també, que va morir fa poc, amb el Lluís Permanyer, que també va ser un dels coordinadors d'aquest quadernet, i em deia, no, jo no vaig censurar, no vaig tenir res a veure amb això, van ser més amunt. I de més a dalt. I us dic tot això perquè, ara parlant de la Vanguardia, si em permeteu aquest parèntesi, quan algun periodista de la Vanguardia ha demanat el llibre, perquè els interessa, tot i que no publiquin res, doncs l'editor deia, sí, però no m'ho enviïs a la redacció, enviem-ho a casa. I llavors jo, no passi, amb la broma deia, sí, no pateixis, dona'm l'adreça i t'ho enviem a casa. I és que has de pensar que nosaltres aquí a Grupo Godó no tenim cap, no tenim jefe, no, tenim amo. És tot el que significa i el que hi ha darrere d'aquesta expressió, no? Al quadernet finalment van censurar això del Brossa, perquè el Brossa coneixia molt a Joan Miró, eren molt amics, i clar, n'havien parlat molt de la sobreexplotació que havia fet la Caixa d'aquesta estrella, i a més aquell llibre, si ho llegiu, us assabentareu quan li van pagar, no només al Joan Miró, que clar, era vist des d'ara és una misèria, sinó també el que li van pagar, encara més misèria, al Josep Royo, que jo amb ell el vaig entrevistar i vaig anar a Tarragona, que encara hi viu, que és el que va fer el tapís, perquè a partir del cartronet va fer un tapís que el van estar restaurant fa poc, al CaixaForum, que van fer una exposició i que es troba al vestíbul de les Torres de la Diagonal, un tapís molt maco, per cert. I clar, això és l'obra que va enviar el Brossa per il·lustrar el seu text al quadernet de La Vanguardia i que es titula Miró manipulat. I és com ell veia a la Caixa
tot el que coneixia de la història, que és com una serp maligna que tot s'ho empassa i no deixa res al seu voltant, no? Que és com ell veia la caixa. I clar, suposo que us sona l'ESGAE, que és drets de música i tot això, doncs en paral·lel hi ha la DGAP, que és si tu necessites reproduir una imatge, has de contactar amb ells, i li va enviar el Jordi li vam comentar, Jordi, tu creus que podem intentar? No, ja el tenim. Bueno, provem-ho. En part el Barcami, una petita part, ha anat a parar doncs, a pagar els drets d'autor d'aquesta portada perquè ens el van donar. Jo pensava que no ens el donaria, no? No sé si és perquè ja hi ha el Vicent Saltalló que ens ho van donar i van pagar els drets i ho van poder posar a la portada i estem molt contents, no? Jo en broma sempre t'he dit només per això ja val la pena publicar el llibre, no? Des de Vanguardia que diguin demanda, diu, no, per això no podem demanar. Només per això ja val la pena el llibre. I donarem la paraula al públic. Ens hem deixat molts temes, la superabsorció, el tema de les primes úniques i preferents, no? De tallar-lo. Realment hi ha molta teca. Els drets laborals dels treballadors, els sindicats, no? La social n'hem parlat una mica, però aquest llibre tu, Rafa, l'has fet per una expressió també que sobre el llibre i Albert Camus sortia, que era el parlem, no? Aquest parlem, no? Que d'alguna manera aquest llibre surt, per ara no hem rebut cap denúncia. Creuem els dits, està tot revisat. Creuem els dits, part d'Albert Camus també va anar a un assessorament de juristes de Baula, no? Que ens han fet una feina molt bona, preventiva, no? De veure els possibles delictes que podien, no? Com podien estirar del fil, podien incórrer. Per tant, no ens hem preparat, però de moment ens han denunciat, però sí que aquest llibre és d'alguna manera una invitació a parlar, no? El diàleg. Les fonts, tu sempre ho dius al llibre amb èmfasi, són molt importants i no totes les fonts han volgut parlar públicament, no? Algunes han hagut de reservar el nom, però ha començat aquest procés de parlem, i llavors ja us donem la paraula i parleu, però tu creus que hem començat a fer, amb aquest esforç ingent que has fet, hem començat aquest diàleg? Parlarà la Caixa? La idea era aquesta, evidentment, provocar un debat. Tots els llibres han de ser i poden ser objecte de crítica, evidentment, i sempre pots allargar més o menys, perquè no s'acabarien mai, com una tesi doctoral, no acabaries mai, sempre es podien anar ampliant, i més en una institució tan important com la Caixa, que és la institució amb més poder, de llarg. Ho veieu usant de Corte Inglés, de Santander, de BBVA, no és que tingui la síndrome d'Estocolm, i ho digui perquè ho podeu pensar perquè porto molts anys investigant-la, però és que és amb dades a la mà. És el número 1, que dèiem en el tema de l'habitatge, de tot l'estat amb el que suposa això. És l'asseguradora més important, Vida Caixa, l'ESLAS, la més important, més que Mafre, és la que més inverteix en turisme, a la Caixa, sí, doncs té una secció especial, es diu Hotels and Tourism, amb treballadors que s'hi dediquen a donar crèdits a totes aquestes empreses del sector, també la que més crèdits dona al sector de la construcció, amb una altra d'aquestes seccions que té, que es diu Real Estate and Housing, i després, doncs, tota aquesta piràmide que us esmentava abans, hi ha economistes que calculen que representa entre l'1 i l'1,2% del PIB espanyol. Per tant, estem parlant d'una entitat o una institució que jo sempre acostumo a dir sistèmica. Mireu el poder en majúscules per materialitzar-lo i visualitzar-lo. Potser alguns de vosaltres heu sentit a parlar d'una fons d'inversió que es diu BlackRock. Hi ha BlackRock i hi ha Blackstone. BlackRock sovint es parla com un fons d'inversió que més participacions o accions té en molts parquets interns de molts països. A l'IBEX 35 espanyol sempre se'n parla, o molts diaris econòmics en parlen més de BlackRock que de Criteria Caixa. Perquè qui té més participacions en empreses de l'IBEX 35 no és BlackRock, és Criteria Caixa, i també ens hem de preguntar per què s'esmenta més BlackRock si el que més en té és Criteria Caixa. Doncs aquí també la pregunta tenim la resposta. I clar, trencar aquest mur és molt difícil, sobretot quan hi
ja parteixes d'aquest treball de formigueta. Estem en una situació agredolça, estem molt contents per la resposta del Barcami, no ens esperàvem que ho aconseguiríem perquè són molts diners, però això vol dir que hi havia gent que volia i hi havia aquesta necessitat. Perquè no som un país normal, és el moment en què no es pot fer un llibre que sigui crític amb l'entitat amb més poder del país. No som una democràcia i el món del periodisme també hauríem de reflexionar. Per molt que el critiquem, si és el cas, als Estats Units seria impensable que no s'hagués fet ja una investigació com aquesta en una institució paral·lela allà, perquè ens arriba a vegades el pitjor, que són aquests formats realities i tot això, però també hi ha un periodisme d'investigació per treure's al barret. I allà seria impensable que no s'hagués investigat ja aquesta institució o que no hi hagués una biografia crítica d'un personatge com Isidre Fainé, que no n'hi ha. Als Estats Units n'hi hauria o a Anglaterra, seguríssimament. Per tant, ja diu molt què està passant aquí. I tu saps perfectament, Marc, quan hem anat a parlar, a tocar portes i a asseure'ns davant d'aquests, alguns amb càrrecs de responsabilitat, de diaris molt importants, de diaris molt d'esquerres i feministes, i LGTBIQ+, que per fi algú s'ha atrevit a fer un llibre de que per fi això és periodisme d'investigació. I després, ho sento, però no podem publicar res. No podem. Els mitjans que sí que ens han donat suport, ja hi comptàvem perquè han format part, són mitjans que segurament molts de vosaltres seguiu, no? La Directa, el Crític, VilaWeb, el Jornal, Media.cat, una entrevista, sí, al Cafè d'Idees, per la ràdio, no a la tele prime time, ràdio. I esperem que a poc vagin sortint coses, que aniran sortint i van sortint coses, no ens podem queixar. Però clar, topes amb un límit, que són aquests grans mitjans generalistes, que és per on majoritàriament s'informa la població. I ara, jo perquè ja tinc l'estrella ficada aquí, no? Però potser ara vosaltres també, i quan mireu qualsevol digital i aneu passant amunt i avall, scroll, és que us trobareu l'estrella per tot arreu, no només per la publicitat que posa CaixaBank o la Fundació, sinó nova exposició de CaixaForum, Cosmocaixa, el Caixa Research, nou centre, està tot ple per tot arreu. Clar, si el periodisme d'investigació ja està de vegades que sobreviu al límit de la supervivència, molts digitals no s'arriscaran a molestar a la Caixa, en el conjunt. Evidentment, jo puc entendre això, però el que no sé si diem molesta, si és políticament correcte, és quan veus tu gent amb la que has tingut cara a cara, no els periodistes de peu, que no poden fer-hi res, perquè de vegades hi ha una cosa pitjor que la censura, que és l'autocensura. Sinó gent que potser aquests dies està rebent premis nacionals de periodisme i tot això, que quan fan el Parlament, sí, el que hem de fer és més periodisme, el que hem de fer és de contrapoder. Clar, quina cara se't queda quan dius, bueno, doncs fes de contrapoder, no? Aquí es veu realment del que es pot parlar i del que no es pot parlar. I afortunadament ara doncs, hi ha tota aquesta xarxa i hi ha també, a banda d'aquesta xarxa, doncs, hi ha també les xarxes socials, mitjans cooperatius i pot haver-hi certa esquerda a través de la qual pot arribar la informació. Però no us penseu, abans potser sí que haurien demandat ja, o haurien segrestat el llibre, haurien comprat tota l'edició. Se n'ha fet, fa uns anys es feien ja casos d'aquest tipus. Ara són més elegants i com que ells ja saben que els mitjans generalistes no cal despenjar el telèfon d'alguna mala caricatura, el Fainé acaronant un gat blanc i despenjant el telèfon des de la planta 24 dient-los a l'avantguàrdia, no, si us acudeix no cal fer això perquè ja ho tenen tan controlat i saben que són bons minyons, per això estan allà al capdavant, que no és necessari, estan molt segurs que això no se sortiran del radió. Però bueno, intentarem continuar picant pedra, però sí que el que em molesta és això, que els mitjans públics sobretot, perquè clar, tu no, els periodistes que treballen als mitjans públics majoritàriament sí que hi ha moltes productores, però són funcionaris, no perdran la feina
si ni tan sols ells s'atreveixen o poden parlar d'això, ostres, això és molt delicat que ens queda, no? Que ens queda. Poder popular. Sempre. És el vostre torn. I senyor, S'ha entès tot? Esteu mirant amb unes cares, no us faré un examen, Sisplau, Rafa, dius que l'edifici Estel de l'Avinguda de Roma l'ha comprat la Caixa Sí, i que, a banda dels zeros que has esmentat, Immocaixa. val? Què ha posat? Oficines, despatxos, No, de ja està, lloguer? ja ho he comprat ja llogat, ja està llogat. Ja estava prèviament És un llogat? edifici llogat, jo el compro, tal, amb els llogaters que ja estan, Val. i els locals comercials també. Els locals, val. És A que més, van hi ha renovant un el no? gimnàs, sí, va ser una reforma integral, va estar aturat molt de temps. Sí. És que això és molt interessant, perquè aquí al llibre ho explico també. Això va haver-hi també una signatura d'uns convenis amb l'Ajuntament que li van... Fins i tot la FAB, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, van reconèixer que els havien aixecat la camisa a la Telefònica. Perquè van signar amb l'Ajuntament un conveni segons el qual aquestes subestacions que hi havia repartides de Telefònica per altres barris de la ciutat podrien esdevenir d'ús per als barris, no? Però no especificaven una data concreta. És, entre cometes, a voluntat. Però, per tant, que poden dir missa i de moment no va ser això. I això va ser també, es va parlar molt d'aquest edifici, però va estar aturat molt de temps, amb l'esquelet allà, perquè s'ha comprat diverses vegades, un inversor que era hindú, que volia fer un hotel, després amb la moratòria no el va poder fer, va passar per diferents mans. Qui va sortir més beneficiat va ser Telefònica, la primera venda que va fer, va fer un pelotat impressionant, i en una part de fet va aixecar l'edifici que té allà al 22 arroba, el número 0 de l'Avinguda Diagonal, allà al fòrum, i li van sobrar molts més milions i va fer un pelotat impressionant. Després es va vendre per una quarta part del que havia ingressat a Telefònica, fins que finalment ho van comprar dos fons d'inversió que es van associar i és ara que ara fa poc. Jo de fet, mira, que estava en contacte amb premsa de la Caixa, perquè també vaig contactar amb ells, com acabes la investigació, que és el mínim que has de fer, és contactar amb ells i demanar una entrevista amb l'Isidre Fainé, a mi per contrastar informació, ja sabia que no me la donarien, però ho has de fer. I després, per una altra cosa que vaig publicar a la directa, també vaig demanar que ja sospitava aquest actiu és un dels que està a punt de comprar la Caixa, em van dir a dia d'avui no. Després, 2 setmanes després sí que va saltar la notícia, ells suposo que ja dirien, mira, aquest ja sabia que estàvem tancant la signatura del contracte. Però sí, ara és un actiu que majoritàriament l'ocupa la farmacèutica AstraZeneca. També tenen una altra a la Gran Via, tocada a la plaça de Toros de la Monumental Cantomar, que fa cantonada de vidre, que allà hi ha Novartis, que també hi ha una altra farmacèutica, també l'ha comprat va comprar la Caixa també, van estar fent aquest tipus d'inversions. I a més, això fa molt també l'Amancio Ortega, que té el seu braç immobiliari que es diu Ponte Gadea, i clar, té llogaters que sap que li pagaran a final de mes, no? És el cas de la Caixa, no? AstraZeneca, totes aquestes farmacèutiques, o l'Amancio Ortega, no? L'Apple, el Passeig de Gràcia, la seu al Passeig de Gràcia també del Banc de Santander, vull dir que té el lloguer assegurat. Que a més són actius que també van molt bé per valorar l'empresa, com dèiem abans. I una zona que ara està reformant l'Ajuntament. O sigui, si ja hi ha aquesta gentrificació amb el tema de Consell de Cent i tot això, tot aquell voltant també serà peatonal i ho ha reformat i ha pagat l'Ajuntament. Com l'adaptació del Caixa Research, allà al Cosmo Caixa, que ara han obert aquest centre de gran investigació, doncs l'Ajuntament, aquí surten les xifres també que vaig aconseguir-les, el que s'ha gastat l'Ajuntament per condicionar tota aquella zona perquè es tinguin bons accessos allà de la Caixa Research. Gràcies. Podria fer dos apunts. Una evolució de nom, que el que ara se'n diu l'obra social, al principi era l'obra benèfica i social. I recordo una... Així constava com a institució benèfica. Sí, El tema d'impostos també. Una revista de la Caixa amb un article del Francesc Moragas dels anys, no sé si el
de la primera dècada, abans del 10, que deia que els autèntics accionistes de la Caixa eren els obrers, Aquí diguem-ne, esmento esta de la cita. vaga... Són els nostres primers accionistes, eren aquests vaguistes. Eren els accionistes. I parlava en un article que, clar, la Caixa no tenia accions com podien tenir les grans empreses o la gran banca. Amb l'arribada de Viladasau, la part benèfica va desaparèixer i només era l'obra social. Això és un matís filològic. I una altra cosa que volia comentar amb els papers, i dos fets. El senyor Solà, que llavors era el cap d'estudis de... Va venir a la presentació que van fer oficial del llibre El Parador 62 i l'he entrevistat 2 cops. Que ha publicat un llibre ara fa poc, que es titula La metamorfosi de com parla d'aquesta transformació. És breu, de 100 pàgines, de com passa de Caixa a banc. És interessant també. Va manifestar un detall que al final dels anys del Primo de Rivera i als començaments de la República, Moragues va renunciar a cobrar el seu sou perquè, diguem, el que ell pogués cobrar, i en Bosch també, pogués anar a incrementar l'obra benèfica. Aquest comentari li van fer en Viladasau, jo que no l'he contrastat, m'ho va comentar ell, i a partir d'aquí, sobretot, va començar a retallar, si us fixeu, l'obra, diguem-ne, benèfico-social de la Caixa, doncs tenia l'Institut Tuberculós, l'obra de la Santa Madrona, tota una sèrie d'institucions. L'Institut Antituberculós de Tarragonica i l'Institut de Santa Madrona, que es deia originalment de la dona que treballa, però del franquisme no volia dona que treballa i li va canviar a Institut de Santa Madrona. O sigui, hi havia tota una sèrie d'institucions que eren unes despeses fixes i permanents. I la política, diguem-ne, de Viladasau va ser que aquestes despeses fixes anessin desapareixent, d'alguna manera les donava l'Estat, la Generalitat o el que sigui, i crear una obra social que si una vegada, si es donava el cas que no hi hagués excedents administratius, com es deia, per aplicar a l'obra social, doncs no hi havia excedents administratius. I no hi havia obra social. És a dir, aquest canvi de paradigma que tenien en Moragues i en Bosch, en Viladasau, doncs això va canviar. M'agrada molt que ho diguis, perquè quan deies això, aquest cas del Francesc Moragues, no? A finals de la dictadura de Primo de Rivera, al principi de la República, m'ha vingut al cap l'Isidre Fainé. Perquè ell, quan va deixar de ser director i va passar a ser president, en substitució del Fornesa, va aprofitar aquest ínterim per recuperar el seu pla de pensions de tots els anys que havia estat treballant a la Caixa. I d'una tongada va ingressar 25 milions d'euros. Ja veus quina diferència hi ha entre el que va fer Moragues i el que ha fet l'Isidre Fainé. I això que deies de totes aquestes institucions sí que és veritat. Amb una de les fonts que vaig parlar, que no vol, de les poques, és que n'hi ha 3, em sembla que no van voler donar el seu nom per evitar problemes, una que va tenir un càrrec molt important a la institució, em parlava precisament d'aquest període del Josep Viladasau. I em feia els comentaris, quan va començar a voler anar deixant tot el tema d'aquesta obra, per resumir, d'aquesta obra social de la Caixa i benèfica, ens havíem d'afanyar molt, perquè si badaven ja havien venut els actius, els edificis, es venien molt ràpid.
I un cas que jo l'agafo com a metàfora de tot això és una institució que li dedico diversos un parell de capítols, que era la institució de Nostra Senyora de l'Esperança, que es trobava allà al carrer de la Palma de Sant Just, al costat de l'església de Sant Just i Pastor, a tocar de la plaça Sant Jaume. Que ara existeix, i aporta els diners, el 90% del pressupost és la Fundació La Caixa, però existeix la Fundació Nostra Senyora de l'Esperança com a entitat, té entitat pròpia. I el Vilassau se la va voler treure de sobre i van batallar. I van acabar a judici, i no és fàcil enfrontar-te a la Caixa, com us podeu imaginar, legalment. I van guanyar. Va ser molt dur, hi havia en joc d'aquella època 1.300 milions de pessetes en joc, que eren molts diners, i realment van guanyar. Era una institució que coneixia molt bé el Moragas, perquè ell va néixer al carrer del costat, al carrer Lledó, hi ha una placa que ho recorda. Us dic ara, mira, així faig la cunya publicitària, que estem fent una ruta sobre la Caixa amb l'agència Coolruta. S'han exhaurit totes les... està exhaurit. Venen molts treballadors de la Caixa, per cert. Ara hem obert dues dates més, ara de Coolruta, Cultura Ruta, i fem exterior, no? I anem per tots aquests llocs, no? Amb la Fundació, la Nostra Senyora de l'Esperança, i acabem l'oficina que té l'entitat i amb una projecció tipus format conferència fem la segona part. I passem just allà davant de la Fundació Nostra Senyora de l'Esperança. Ell va néixer al costat, al Moragas, i clar, havia estat escolanet a l'església de Nostra Senyora de l'Esperança, que està oberta només els dijous matí tarda, és molt maca, estil barroc. I es dedicava a aquesta institució que va néixer a principis del segle XVIII a redimir prostitutes en origen. I quan se la va quedar a la Caixa, el 23, que van signar aquest acord, doncs encara es dedicava a això, però ara en l'actualitat es dedica a ajudar a dones, sobretot, o a famílies, per donar suport escolar, però sobretot dones que viuen situacions molt difícils, de vegades que venen de països de fora, que han patit, bueno, ja s'ho podeu imaginar, situacions molt complicades perquè es vagin adaptant a poc a aquestes societats contemporànies i occidentals. I finalment doncs, van guanyar el judici, però aquí es veu com el Josep Vilarasau volia desfer-se de tot això i ells van ser uns dels que van resistir i van plantar cara a la Caixa. Però les noies que hi havia allà internes ho van passar molt malament, se'ls va tallar la llum, no tenien aigua, que hi ha trossos d'edifici, bueno, va ser un drama. I un dels que va patir molt, la filla em deia, aviam Rafa, no et dic que va morir el meu pare per això, ja estava malalt, però això no va ajudar i li va accelerar tot. Era que ells s'encarregaven en aquella època de la fundació de Nostra Senyora de l'Esperança, que era el senyor Sobirà, no sé si us sona una cereria que hi ha allà a la baixada, que es diu Cereria Sobirà, al costat de la plaça de l'Àngel, metro Jaume I de la línia groga, doncs que ara ho porta la filla, la Pilar Sobirà, la botiga, doncs ell va patir molt totes les conseqüències d'això i nit sense dormir, la família va afectar molt tota aquesta lluita, perquè veia que estaven les noies allà deixades, no els hi arribaven ingressos, bueno, va ser un episodi molt dur. I els mitjans de comunicació, evidentment, no en parlaven, realment. Té relació això amb l'Hospital de l'Esperança? Que jo sàpiga, no. No, és un hospital municipal. No. Es diu Nostra Senyora de l'Esperança, però no. L'hospital també. Bueno, és un nom religiós, però en principi no. Sí que és veritat que tenien edificis al carrer Pinto Fortuny, més o menys, allà tocant a la Rambla, que això ja va passar a la Caixa, quan van signar aquest acord, i el més important de tot, el Mont de Pietat. El Mont de Pietat venia de Nostra Senyora de l'Esperança i per això van poder apretar aquí, perquè els hi van dir, voleu desfer-vos d'això? Van mirar el contracte que havien signat el 1923 i van dir, molt bé, torneu-nos tot el que heu guanyat al llarg d'aquests anys a través del Mont de Pietat. D'aquí sortien aquests 1.000 i pico, i clar, la Caixa va dir, un moment, i li va sortir més a compte, va perdre el judici i va dir, continuo també amb l'obra social. També és veritat que va haver un canvi de tarannà després de Josep Vilarasau i amb l'Isidre Feiner al capdavant, perquè té aquesta idea més, aquesta actitud més paternalista encara al Feiner, religiosa, no? És un home supernumerari de l'Opus Dei, així diguem amb la cita, això anava dedicat també en part, aquesta cita que obre al llibre, i
i també és el que diuen, molt lligat al que tu has comentat, que volia fer el Vilarassau. Molts treballadors m'han dit a la Caixa, diu, patim perquè, clar, això és molt golafre, el pressupost que té la Fundació, perquè és la fundació més important de l'Europa continental, com a mínim. En l'última, sona molt soviètic, ja ho sé, però l'últim pla quinquennal que han fet el 2030 està previst que hi destinin la Fundació que tingui un pressupost de 800 milions d'euros. Que imagineu-vos això, per aquests taurons de les finances, si poden rebaixar aquesta i destinar-la a d'altres tipus d'inversions, quan no sigui l'Isidre Fainé, em deien molts treballadors, això ja veurem si aguanta aquests pressupostos i no es van reduint una miqueta el que tu deies en l'època del Vilarassau. La Nostra Senyora de l'Esperança es diu la Casa dels Recers, nosaltres no sabíem res, no? I unes eleccions sindicals s'envien al llistat de centres de treball, oficina, i al final, Casa dels Recers. Hòstia, Casa de Reposo, Casa i del això Recés. què és? Sí, clar, veus allò i dius... I va ser arran que van perdre el judici que els van tenir que incorporar temporalment a la plantilla, després els van desviar a la fundació, però aquelles eleccions van poder votar les treballadores que hi havia allí al carrer que tenia darrere Sant Just. El Palma de Sant Just. Sí, el Palma de Sant Just, no? Sí, coses divertides. Mira, això que dius, jo vaig anar allà al centre, vaig estar entrevistant a gent, un d'ells no va voler que sortís el nom per evitar problemes, l'altre sí, fins i tot amb l'advocat, i crec que hi havia un que es deia el nom Gai... L'advocat? Sí, Eugeni Gai. Veí d'aquest barri. L'Eugeni Gai va ser l'advocat que van contractar els de Nostra Senyora de l'Esperança. I fixeu-vos que en teoria era l'enemic de la Caixa, l'enemigo público per a la Caixa, perquè era l'advocat de la contrapart. No? Però són molt intel·ligents a la Caixa i l'Isidre Fainé el va captar al final i li va donar un lloc a la fundació del patronat. La seva filla crec que estava a l'Ajuntament, no? Era regidor del Partit Socialista. I decana, va ser decana del col·legi. Sí, del Col·legi d'Advocats, correcte. Al carrer de Palma de Sant Just hi ha diferents edificis, no? El que fa cantonada de Just on hi ha l'església, Sant Just i Pastor, allà diguéssim l'entrada principal, després hi ha l'església i després hi ha el centre on s'hi estan les noies, no? Que té una sala que es diu romànica, és molt maco l'edifici. Van acabar fent la reforma, evidentment, quan van perdre el judici van haver de fer la reforma, i em va explicar un dels que vaig entrevistar que el vidre que hi ha en aquest tercer edifici del carrer Palma de Sant Just està reforçat, perquè és un despatx que dona just al costat del carrer. I com en teoria l'Isidre Fainé forma part del patronat, per ser el president de la fundació, en teoria pot fer-ne ús, que no en fa mai, sempre delega. Però si algun dia se li acudís anar allà a treballar per evitar problemes, que hi hagués un atemptat, i tot és un vidre d'aquests antibales i està reforçat per evitar qualsevol possible. Jo crec que ho deixarem aquí, agraint al Rafa aquesta por de saviesa i sobretot convidant-vos a fer córrer encara més la veu d'aquest llibre que ja vosaltres no heu estat al peu del canó, però ho necessitem perquè ha de córrer com, no? Molt. I un fort aplaudiment, no tinc més paraules. Ho està gravant, no? I ho penjarà, així que si ho voleu circular també. Gràcies, company. Aviam si ens venen les demandes per aquí,